Fanny, què te pareix? Mira, m'encanta. M'encanta aquesta taula que m'has preparat avui. T'agrada el formatge? M'encanta. A més, jo t'he de dir que el formatge és el típic aliment que o agrada molt o no agrada gens, perquè hi ha gent que no suporta ni siquiera l'olor. És que l'olor és important. És important. Què podríem contar des del punt de vista de la salut a l'hora de triar un formatge? Mira, a l'hora de triar un formatge, independentment, i això ho hem de deixar clar, que és greix que té saturat i, per tant, no és cardiosaludable, hem de dir que una cosa molt important en els formatges és saber de la llet de la qual parteixen per fer la fabricació. És a dir, si és crua o pasteuritzada. Això és un punt important. Però això afecta? És a dir, la llet crua mos pot fer mal? Si el formatge està fet de llet crua, lògicament conserva més el gust. Perquè això m'agrada més. Claro, perquè té tot el greix, diguem, i aquest greix és el que li dona el gust característic que pugui tenir un formatge. Si el formatge està fet de llet crua, si una persona té el sistema immunològic deprimit o no massa reforçat, o també, segons quin grup de població, com puguin ser persones majors, dones embarassades, és molt important. I nins, sí que és molt més aconsellable que mengin formatges a partir de llet pasteuritzada, que amb aquesta tècnica el que fem és sotmetre la llet a altes temperatures i així mos carregam tots els microorganismes patògens i de qualque manera mos asseguram de no tenir risc de tots infeccions alimentàries. I tu, t'agrada el formatge? Jo, per la cara que fa, estic pràcticament convençuda. A mi m'apassiona. M'agrada hasta la clova. Ja que xerrant de cloves, molta gent se demana si les cloves dels formatges són comestibles o no ho són. Jo moltes vegades m'ho deman quan ja l'he menjat. Idò, així podem dir que pràcticament totes són comestibles. I quan dius pràcticament, a què te refereixes? Me refereixo que, per exemple, aquesta d'aquí, que és negra, això estaria fet d'una cera alimentària que el que fa és protegir el formatge. En aquest cas, se pot menjar, però no és la més aconsellable, perquè realment a nivell nutritiu no mos aportaria res. Se sol posar per conservar. Normalment, els formatges industrials solen ser així sempre. Efectivament. I, a més, si nosaltres ens ungla tocant, té una textura una miqueta com a plastificada, recorden el plàstic. A mi, els formatges cremosos, blancs, com aquest, m'agraden moltíssim. De fet, jo me'n menjo la clova i tot, perquè penso que aquesta clova en sofong és molt gustosa. Però molta gent m'ha dit, aquesta clova no se menja. Què en fem, aquesta? Aquesta és totalment comestible. El que no mos han de menjar, que a vegades també, és l'etiqueta. Això no. Ni se post. No, ni se post. Això és un formatge de la Manxa, bastant curat. Aquesta clova té un gust un poc arrentat i no m'aporta res. Una cosa diferent, podríem dir que són els formatges temàtics, aquests formatges que se curen en vi, en romaní, com és el cas d'aquest. Jo sempre he pensat que aquestes cloves, allò que fan, és llevar-te bastant de gust de formatge, perquè realment quan menges la clova tens aquest romaní que el que te fa la boca molt neta. I aquí, formatge molt escurat, té aquesta pell que han anat curant, cada vegada que el giren, l'unten, normalment amb oli d'oliva i preva bord. Evidentment, aquesta clova és totalment comestible, perquè és ben natural. Aquí ja podríem dir que també hi ha com a dues escoles. Hi ha qui li agrada les cloves i qui diu que les cloves són pel moix. O pel cap. Bueno, sóc un quin moix, t'anava a dir, perquè el meu, la clova és. Tens el moix vaciat. No ho sé. I podríem dir que la clova, en aquest cas, té un gust una mica més suau que la resta del formatge. Una cosa ben diferent del que succeeix en els blaus. T'agraden els blaus? M'encanta. Jo és que soc molt formatgera. Vaig molt alerta per les calories que porta i per el colesterol que té, però m'encanta. Això és un Stilton, un formatge anglès blau, que evidentment té aquest fong que li dona el gust i color característic. Per això es diuen blaus, que n'hi ha molts, hi ha Rocafort, és molt conegut, aquí hi ha Cabrales, a Menorca també fan blaus, i aquí podríem dir que està dividida. La clova és comestible, però, contràriament a el que passa en salmonoses, té el gust molt més accentuat. Com a més picant, trotjo. Exactament, pica. Què fem? Fem un pot de vida social, avui. Vinga, avui, vida social. Quedem a estar unes pugues. Salut.